Bona nit. Moltes gràcies a tots per haver vingut a l'acte de lliurament dels Premis Pont del Mediterrani que atorga Mostra Viva del Mediterrani. Ho faig en nom del Centre Octubre d'Acció Cultural del País Valencià. Estem molt contents d'acollir aquest acte avui i estem molt contents d'haver estat en col·laboració amb Mostra Viva des de l'any 13, quan es va muntar la moguda produïda per diverses circumstàncies que tots coneixeu. Gràcies per vindre i, a més, és un orgull per al Centre Octubre acollir els ponts, el lliurament dels premis, perquè fa uns anys també ens el vau donar. Esteu en casa vostra, moltes gràcies a tots i endavant. Moltes gràcies, Emili. Moltes gràcies a totes les persones presents, a més que hàgiu pogut vindre en uns moments tan moguts com els que estem vivint, amb uns embussos que n'hi ha per tota la ciutat, que de fet no totes les persones que reben els premis han pogut arribar encara, esperem que arribem a temps i si no, doncs ens apanyarem. I moltes gràcies, regidora, regidor de l'Ajuntament de València, per haver vingut. Un any més celebrem el lliurament dels Premis Pont del Mediterrani, organitzats per l'Associació Cívica Mostra Viva del Mediterrani i que és un dels esdeveniments culturals més importants al País Valencià. Així ens trobem reunides personalitats i entitats rellevants de la societat, cultura i pensament de la Mediterrània. En edicions anteriors han sigut reconeguts i reconegudes, entre d'altres, la cineasta Agnès Bardà, l'escriptor Manuel Vicent, la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, l'Assemblea Parlamentària del Mediterrani, el gestor cultural José Luis Pérez Pont, el dissenyador Javier Mariscal, l'alcalde Joan Ribó, el Centre Octubre, com bé ha dit Emili, o l'actriu Magui Mira. No obstant, no podem amagar-ho. Aquesta és la celebració més trista des que començaren a lliurar-se aquests premis. La tragèdia humana i ecològica desfermada a causa de la dana del 29 d'octubre, juntament a la negligència política del govern de la Generalitat Valenciana, va causar més de 220 morts i desapareguts, així com una gran quantitat de catàstrofes irrecuperables al medi ambient, a més de pèrdues materials i econòmiques. Per això, des de Mostra Viva del Mediterrani, compartim l'exigència de responsabilitats feta pel sector cultural valencià a la Conselleria de Cultura a través del seu manifest on reclama una resposta clara i urgent davant la seva deixadesa en aquest difícil moment per al sector. Així, aquest lliurament formava part originàriament de la programació de l'Encontre d'Escriptores i Escriptors del Mediterrani, que s'havia de celebrar la primera setmana de novembre i que, evidentment, per a causa de la dana es va suspendre. Tot i això, hem volgut mantindre aquest esdeveniment que, en particular, amb l'impuls de l'equip de govern que va formar part de l'alcaldia de València l'any 2015, ha ocupat un lloc preeminent en la cultura valenciana. Perquè, tal com es va demostrar durant la pandèmia de 2020, la cultura, el pensament i els moviments socials han d'ocupar un lloc preeminent en la reconstrucció de la nostra societat. Les grans tragèdies requereixen de profundes reflexions a través de les quals es tracta de millorar el moment en què vivim, que fomenten la solidaritat especialment cap a les persones més vulnerables, en particular dones, infants i població migrant, que són les que més pateixen durant les catàstrofes i, sobretot, que arraconen els discursos d'odi i les mentides que ens enverinen diàriament. Així, la reflexió sobre el que va passar des del 29 d'octubre serà la que travessa aquest lliurament dels Premis Pont del Mediterrani de 2024. Igualment, també volem expressar la nostra solidaritat amb els pobles palestí i libanès sotmesos a intolerables crims contra la humanitat.
Per a començar, projectarem un vídeo que ens han cedit molt amablement els Premis Els Temps de les Arts i la productora Santa Mandra. Està realitzat pel cineasta i documentalista Lluís Danés, interpretat al violí per Mireia Clua i recitat per Pau Alavajos. Pensem que és una manera molt emotiva de tindre presents les persones damnificades per les últimes danes a València, així com homenatjar al gran poeta valencià Vicent Andrés Estellés en el centenari del seu naixement. Muixeranga. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble. I patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera, i tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure els poemes, i callaràs tota la nit, mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en cap altra posteritat com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res, si no s'és poble. Així doncs, comencem ara pròpiament amb el lliurament dels premis. La primera persona que avui rebrà un pont del Mediterrani és una dona que ha sabut entendre com l'humor i el compromís social poden anar de la mà. Igualment, ha fet una gran tasca per mostrar el poder terapèutic de l'art a la nostra societat a través de l'art-teràpia i la mediació artística. Ha sigut vicepresidenta de Pallassos Sense Fronteres i presidenta de l'Associació Mostra Viva del Mediterrani, així com medalla d'or de les Belles Arts 2018 i vocal del Consell Estatal de les Arts Escèniques del Ministeri de Cultura. El primer pont del Mediterrani és per a Maria Colomer i lliura el premi Lola Bañón, periodista i membre de la Junta Directiva de Mostra del Mediterrani. Primer parles i després lliures. Bueno, disculpeu, perquè són els nervis, ara de sobte se me cau. Això. Doncs moltes gràcies, no puc dir res més que moltes gràcies, molt agraïda pel reconeixement. Entenc que no només és a mi, perquè sí que és de veres que jo vaig estar en Mostra Viva, continuo sent una sòcia de peu, vaig estar des del minut número 1, el 5 de juliol del 13 a la nau, quan se va presentar l'edició que anava a fer-se en desembre. Jo vaig estar ahí, després vaig ocupar la presidència
perquè a vegades són coses que passen en la vida, que no les tries, però t'apareixen i estan, i assumisses la responsabilitat. Jo no estava sola en cap moment, sempre ha estat un equip, un munt de gent treballant, així, mire, i evidentment estic trobant Gregori, està Gustavo per ahir, molta gent, bueno, Vicent també, evidentment, Vicent també va estar en un moment determinat, i la veritat és que sempre quan es fa una tasca en equip dona molt de goig, encara que dona molt de treball també, però sí, molt agraïda. I com ha dit Samu, la veritat és que estem en una situació, pareix que això va per cicles, no? Però en el punt en el que estem és tan terrible, tan dolorós, tan triste, tan indignant, que a vegades costa que la paraula pugui eixir. Hem de prendre un poquet de distància per a que poder parlar i poder dir i poder reclamar i fer, sobretot, donar la paraula a qui no pot parlar. Perquè moltes vegades hi ha molta gent, la gent que està ara afectada per la Dana, molta gent no pot encara parlar. La gent que està gritant possiblement no tinga res a veure, no ha sigut afectada. L'afectada està encara replegant el fang i encara alçant com pot el seu llar. I hem de donar paraula i hem de parlar per ells i per elles. Igual que també hem de parlar per totes les persones i els països. Ha dit abans el Líbano, Palestina, com està tot el Magreb, com estem i com estem les dones. No puc terminar la meva intervenció sense parlar per les dones. Ja vaig a recordar a una dona que és Penèlope. Penèlope va ser la dona d'Ulisses, Ítaca. Si Penèlope no haguera esperat a Ulisses, Ítaca possiblement no haguera sigut Ítaca i possiblement Ulisses no haguera passat a la història. I així hi ha moltes dones que estan en Palestina, en Líbano, mantenint, aguantant, suportant, també així en la Dana. Sense elles, sense nosaltres, això no funciona. Hem passat un 25 de novembre, encara avui celebraven, entre cometes, la mort d'una xiqueta de 15 anys. Les dones continuem ahí i les dones també són protagonistes. M'agradaria acabar, l'únic que tot això que estan parlant no m'he preparat. Estic ahí, el que més... Sí que és de veres que he trobat una poesia d'una dona, poeta d'Alacant, que en el seu dia, quan jo la vaig descobrir, me va agradar molt. Es diu Paca Aguirre. Va morir, va faltar el 2019. Té una poesia dedicada al mar Mediterrani, evidentment. No vaig a llegir-la tota, només el principi i el final. Un mar és lo que necesito. Un mar del que ser cómplice, un mar al que contarle todo. Un mar, creedme, necesito un mar donde llorar a mares y que nadie lo note. Moltes gràcies. Gràcies, Mostra Viva. El següent premiat és una persona que a través de la seva música i els seus escrits transmet una enorme energia transformadora. Un creador independent i compromès, fort i sensible, únic i expressiu que qüestiona contínuament el món en el qual vivim. Sens dubte, en tots els anys de la seva extensa carrera, mai no s'ha permès acomodar-se i sempre ha mantingut una actitud crítica, coherent i sense embuts contra el sistema establert. Fa uns mesos va donar per acabada la seva carrera musical, tot i que continuarem gaudint del seu pensament i tarannà crític. I des de l'associació Mostra Viva consideràrem que aquest era el millor homenatge que li podíem fer.
El següent pont del Mediterrani és per a Rafa Xambó. Lliura el premi el cineasta i expresident de Mostra Viva del Mediterrani, Vicent Amarit. Me toca primer parlar. Ai. És preferible llegir perquè si no m'enrotlla com les persianes i podria estar massa temps. Així tot no seré curtet, Bé, primer que res, els agraïments a la Fundació Mostra Viva del Mediterrani, amb els quals he col·laborat diversos anys. Vaig tocar per a ells al Palau de la Música. Un dels anys, quan poguérem tornar al Palau de la Música, recorde que vaig dir, ja hem tornat, ja som ací, i ens posarem tots molt contents. I vaig ajudar Lluís Miquel quan s'encarregava de la part musical sempre que ell m'ho demanava. L'enhorabona també a totes les persones premiades i en especial a Joan Francesc Mira, amb qui he compartit moltes batalles i a qui admire per la seva estimable obra literària, que he llegit amb molt d'interès, tant les novel·les com els assajos i articles. M'emociona compartir aquest premi amb els artistes que l'han rebut abans. Ovidi Montllor, a títol pòstum, Lluís Miquel, Maria del Mar Bonet, Pep Jimeno Botifarra, Capella de Ministrers, Vicent Torrent i Manolo Miralles, o el grup El Diluvi. Fa goig entrar a formar part d'aquesta llista. Sabeu que un artista, més si és músic, no és res sense la gent que l'acompanya, que li fa costat. Jo he tingut molta sort en aquest sentit i vull nomenar-los. Josep Eduard Tormo, que fou el meu mànager als anys 70, fa molt de temps que no sé res d'ell. Rafa Ruiz, dels 4Z, que em va acompanyar en el disc Llibertat, els companys de la fusteria, Álvar Carpi, Carles Carrasco, Josep Maravilla i Bernat Pellicer, i Miquel Gil, Noelia, Òscar Brís, Albert Ortega, Salva Vázquez, que ha sigut un suport fonamental en els 4 últims discos, Matiu Saglio, Facundo Novo, Joan Palomares, Carla Fos, María López Menadas, Lucía Zambudio, Eva Català, Cristian Berejano, Laura Rausell i les xiques del Xúquer String Quartet. I els i les poetes estimades que trobareu als crèdits de les meues cançons, perquè si no se farà massa llarg. I en especial el poeta i amic Xema Martínez, amb qui vaig fer el disc dels sonets de Shakespeare, i l'equip de Stambrook, Vicent Monsonís i Anna Gozalvo, que s'han encarregat de la producció dels 3 darrers discos, i César Amiguet i Anna Roig, que s'han encarregat dels dissenys gràfics, les projeccions, els caps aquells tan magnífics de Fuster i de Carmelina en la cantata de València, que poguérem fer gràcies al suport, en aquest cas de Gloria Tello. I he pensat que en comptes de preparar un discurset, fora millor que parlaren les cançons. No vaig a cantar. Per això he fet una selecció apressada de fragments. Realment, d'un paquet d'un centenar de cançons, en podrien sortir molts textos diferents segons el que destaques. El meu ànim m'ha dut a triar aquests. Comence amb un fragment d'un poema de Miquel Martí i Pol de la meva primera època, fa 50 anys. I ja ho aniré llegint tot seguit. Ara és l'hora de dir, ara és l'hora de recordar que el poble persisteix en tots nosaltres, en cada un de nosaltres, i que tot allò que hem fet i tot allò que hem desitjat és l'essència mateixa del poble, indestructible. I en aquells anys jo també escrivia i cantava. A cops de puny i d'esperança refem el nostre país. A cops de puny i de recança fem pàtria cada matí quan obrim els ulls al sol. I insistia que amb un vers no tindrem la llibertat.
Tanmateix seguim fent versos, perquè un vers escrit amb ràbia, veritats fetes poema, falsar la sella a tothom i després prendre consciència. La consciència s'organitza i quan s'apropa el moment, amb els versos del futur, tots plegats ens disposem per començar el combat. I cantava: llibertat, somia amb tu, jo penso en tu i et porte sempre al cor, llibertat, llibertat, i cantava. Caminant les hores fosques has trobat amics, companys i cançons de resistència quan tot era oscuritat. Quan t'ofega la tristesa i tot sembla tan banal, taraleges altres vides per poder seguir avant. Caminant segueix l'anada, ja sabem que es fa pesant. Amic, company, endavant, que la ràbia ens omple el sac. Quan vaig reprendre a fer cançons, vaig entendre, amb naufragis, que si vius d'atzar has d'aprendre a naufragar, que si vius d'atzar has d'aprendre a navegar. I vaig voler cantar l'amor, un amor panteista que barrejava l'enamorament, la passió per la natura, l'amistat, els companys i companyes de trinxera i barricada. Si tu mires la natura i no estàs plastificat, sentiràs com creix la vida al teu cor i al teu voltant. Que jo estic enamorat de les aigües cristal·lines, de les índies que somien, de la llibertat. M'estimo l'horta que es defensa contra el grapeig de la ciutat, quan la desfan i va refent-se des de l'arrel fins al combat. Això és del poeta Manel Marí. Somiant vora la mar antiga m'he begut tota la son d'ahir, despullat mire passar la vida. No hi ha fum ni olor de gasolina a la platja de Pinedo, llum. I cante també l'enyorança de la infantesa feliç. Vola un parotet a prop del poal. Unes mans menudes se li acosten. Fuig el parotet. Sents tot l'univers com s'escampa. Llum del mes de juny obrint l'estiu. Dels anys revolucionaris i el record dels amics que van morir. M'emporte les cançons d'aquelles altres vides, poemes de revolta i amors de mariner. Que les fades s'acabaren en els contes de cartó. També la revolució diuen que diu la raó. I he cantat amb Woody Guthrie, els vaixells suporten l'oceà i els avions travessen cels cirats. Trist i sol recorde encara que t'estime fins morir. I de la nostra València estimada i odiada, amb Marc Granell, has venut la memòria com qui ven taronges, per un pla de llentilles podrides que et foraden el ventre a poc, com metralla fins a obrir-te soterranis de fel on pul·lulen les panteres. I l'horror de les fosses, amb Xema Martínez, que acabava dient, no recordem que un dia ens van afusellar. I jo vaig escriure i cantar que tornaran tots aquells somnis d'una vida sense amos ni rei, quan l'abril d'esperança creixia des de l'any 31, amb les dones valentes i lliures, milicianes de llum, i aquells joves que a trets soterraren, fossars de l'oblit. I em vaig exiliar un temps perquè em cremava l'ànima la valència de l'accident del metro, dels moniatos que ens governaven. I vaig cantar des de Glasgow, tot ho encomane a l'atzar d'aquest viure. Busque al silenci paraules perdudes, pupil·les, soc un feix d'abraçades i me'n vaig cap endins, cercant la solitud. I vaig tornar a la càrrega. Aquesta pau estranya no se'n va, mentides del poder amanta. Aquestes guerres no s'aturaran mentre els diners demanen tanta sang. Disparen als infants, sembrant d'horror la humanitat. Humanitat. Germanes ferides per tanta mort absurda i tant de mur, somnis de terror, pantalles que llancen els ganivets botxins de la tendresa i esborren records. Són els germans d'Armènia i Kurdistan, els africans que s'estavellen contra els murs, i a Palestina cauen les bombes sense fi. Ja n'hi ha prou de viure així, fronteres de l'odi, confins tancats amb pany i clau de foc, països presó. Els refugiats corren fugint del foc, mentre el napalm nega els seus camps.
Els europeus han oblidat el seu passat. Oh, món meu, no sé per què tant de dolor. No sé per què és així. On és el blau? I on és el nostre amor? Diners de sang, diners de fam, diners de plom, de mort i plors, diners dels blancs, diners del nord, dels que no en tenen mai prou. Tombem els murs i alcem estels, i alcem el món que duem al cor. I l'any 22, queda poquet, vaig fer la cantata de València. Vicent Andrés Estellés camina cap al carrer dels Cavillers. Estellés s'atura davant la plaça, que hi ha el lloc d'on diuen que van treure mort el gran poeta Ausiàs. Hi ha un gran erm a la ciutat de la vergonya. La vella memòria traspua a les parets pixades. La poesia és el pa dels solitaris. València devastada. La nit ho ample tot i el poeta no escriu el seu cant. La plaça del Tossal, les nits de lluna plena i alegria esclatant de luxúria. La plaça del País, batusses de revolta i germania proclamant rebel·lia. I jo vaig cloure la cantata recordant, perquè et sabem puta vella, ciutat ferida, ciutat bombardejada, mare dolguda de tants innocents, que no recordem que un dia ens van afusellar, mentre els ossos es desfan als fossars i les bales continuen callades, com paraules perdudes, les paraules que va trobar el poeta que cercava un sentit. Quanta raó tenia Joan Fuster, quanta insistència, quantes cançons des que Raimon alçà el seu crit. I es va morir l'amiga Fina Cardona, que havia escrit «No puc contar-ho tot, en sentireu quan faça tramuntana». I també canta amb Àngels Gregori que a vegades estar trist és cosa de dos, i això a vegades dol el doble. I amb Hannah Arendt, que diu «El vi en llengua estranya canvia la conversa». I amb l'estimada i enyorada Maria Mercè Marçal, carbó d'amor dins dels ulls i els ulls dins de la tristesa dins la mar dins la lluna cega i la lluna al grat del vent com una trena negra. I ja vaig acabant i em sento afortunat perquè el meu petit amor em porta de la mà a l'arbre del descans i vivim 1000 aventures i volem amunt i estimant-nos estimem la vida de cada dia. I ens convé no oblidar que la felicitat pot ser un riu sonant mentre t'adorms. I ho deixaré amb un fragment de l'últim poema d'Estellés que he cantat dalt dels escenaris. És el desig del riu i el llençol i la brossa. És un instint de pàtria, és el desig de l'arbre i del cel i del cànter i el pitxer i l'argila. De ser i ser del tot, plenament, tenir pàtria. I una pàtria lliure i lluminosa i alta. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Rafa. La primera entitat premiada aquesta vesprada s'ha ocupat de mantindre el llegat d'un dels escriptors... Es nota que Rafa és més alt que jo. La primera entitat premiada aquesta vesprada s'ha ocupat de mantindre el llegat d'un dels escriptors valencians recents amb més influència internacional, tot i que, malauradament, ha passat desapercebut per a una gran part de la societat. Enguany es compleixen 75 anys del seu naixement. Rafael Chirves va descriure la nostra societat de forma afilada, crítica i càustica, i els seus llibres, cada cop més, guanyen en actualitat i valor literari. Igualment, la fundació que porta el seu nom s'ocupa de preservar i difondre el gran llegat literari d'aquest escriptor.
Recullen el premi a la Fundació Rafael Chirvés, Maria José Micó, presidenta de la Fundació, i Manolo Micó, vocal. Lliura el premi Vicent Gregori, coordinador durant 7 anys de Mostra Viva del Mediterrani i membre del projecte Sindicalistes Feministes. Estem molt agraïts a Mostra Viva de que s'hagi recordat de Rafa, del nostre tio. Nosaltres formem part de la fundació, som la fundació, els nebots i uns amics. Des del primer moment vam pensar que volien que Rafa seguira viu, que seguira la seva obra viva i ahí estem intentant-ho. Ens costa perquè som una fundació pobra, perquè en principi estem nosaltres, no hi ha ninguna entitat que estigui pel mig, però seguirem treballant i seguirem avant en l'obra. Sí. Com tots sabreu, el món editorial és molt efímer i això s'acaba. Entonces, hasta ara hem volgut ser la família, els que portarem avant això, però vegem que no tenim més remei que es començar a clavar organismes o a clavar històries, perquè si no és una llàstima, perquè és que ho fem en amor, sabem que això funciona i després ja quan es comencen a entrar entitats i organitzacions i organismes, això canvia de forma, canvia de ser i és altra cosa. De forma, molt agraïts a tindre aquest reconeixement perquè és el que ens dona un poc de tirar avant. Gràcies. El següent premiat aquesta vesprada és un home d'una saviesa i coherència inabarcables. Si en els anteriors premis ja resultava difícil reduir les seues trajectòries en només unes línies, sens dubte aquest repte encara és més complicat en la persona que ens ocupa. Escriptor, hel·lenista, antropòleg i sociòleg, assagista, acadèmic de la llengua valenciana, polític molt compromès amb el valencianisme d'esquerres i també president d'Acció Cultural del País Valencià en 2 etapes. Pensador influent i inspirador per moltes de les persones que ens trobem ací. El següent premiat amb el Pont del Mediterrani és Joan Francesc Mira. En Joan Francesc no ha pogut assistir per motius de salut, però ens ha expressat el seu agraïment pel premi. Així, recull el pont en el seu nom Anna Oliver, presidenta d'Acció Cultural del País Valencià, i lliura el premi la professora jubilada i una de les fundadores de Mostra Viva, Empar Joan. Bona nit. Jo ho faré més curt, perquè si estiguera Joan Francesc faria un discurs igual d'emotiu i extens que ha fet Jambó, perquè és necessari, perquè tenim un país ric, perquè tenim un país ple de gent que se creu la cultura, que se creu la llengua, que se creu la solidaritat entre els pobles, la pau i el feminisme, no? I som els que construïm dia a dia el País Valencià. I en Francesc Mira és, jo crec que un exemple i una divisa per a tota la gent que creguem en aquest país. Jo abans destacava la seva faceta dins del món de l'etnologia, perquè tot l'aspecte cultural, com a escriptor, com a traductor, com a activista cultural i polític, crec que l'ha ben conegut, però crec que lliga molt en els premis d'avui i sa faceta, i sé conèixer-nos i sé saber quines són les nostres arrels. Com sabeu que jo en Francesc Mira és també un vers solt i no ha volgut donar-me unes paraules per a dir-vos, jo me les he buscat d'una entrevista feta al Temps en el que
feia una broma sobre quan arriba al cel i Sant Pere li pregunta a les portes del cel «I vostè què ha fet?» I ell contestaria «Mire, he fet coses diverses, però sobretot he posat a disposició de milers dels meus conciutadans versions renovades i com cal en el moment actual de les tres potes de la cultura occidental i europea, que és la nostra». I deia el periodista, un cabal que en opinió de Mira el faria mereixedor d'un sofà ben còmode i escoltar a Bach tota l'eternitat. Segurament, des del sofà de sa casa, escoltant a Bach, agraeix moltíssim aquest premi. Gràcies, en nom d'ell. El següent premiat va ser un autèntic pioner. Un pioner que va aconseguir que per fi València, després de la llarga dictadura que patirem, tinguera un lloc rellevant dins de la cultura mediterrània. Un pioner en reconstruir la democràcia on ja havia deixat d'existir i un pioner en el desenvolupament d'un projecte europeu sòlid, respectuós amb els drets humans i que va aconseguir que la seva tasca transcendira a nivell global. Va ser ell el primer director entre 1980 i 1983 de la Mostra de Cinema del Mediterrani i després va desenvolupar una important carrera al Parlament Europeu. Quan l'acabà, va tornar a ser professor fins a la seva jubilació. I sempre va posar el màxim d'entusiasme, respecte i passió en totes les aventures que va encetar durant la seva vida. Malauradament, ens va deixar aquest mes de juny. Aquest Premi Pont del Mediterrani és per a Josep Pons i Grau, in memoriam. El recull la seva filla, Anna Pons Pellicer, i lliura el Premi Pepa Pellicer, presidenta de Mostra Viva del Mediterrani. Bona nit. Moltes gràcies a tots i a totes. Estic convençuda que mon pare estaria molt agraït del premi que avui li heu lliurat. És veritat que per a ell la Mediterrània i la cultura sempre ha sigut una passió i ell deia sempre de broma no, si fins que no em mogui no em donaran ningú premi. Doncs mira, finalment ha estat així. Però estic convençuda que allà on estiga i ens estiga veient estarà molt agraït a tot el que heu fet possible aquest reconeixement cap a ell i des de la seva Ítaca mediterrània i un bon whisky i un bon cigarro estarà mirant-nos i passar-s'ho ben bé. Així que, com vaig dir ahir, jo penso que és un pont del Mediterrani per a un bon pont del Mediterrani. Moltes gràcies a tots. Bé, i ha arribat el moment de l'últim premi. Un premi que mostra com uns serveis públics forts i compromesos amb la ciutadania poden salvar el poble. Quan fa 42 anys un grup de municipis van constituir la Mancomunitat, sens dubte no eren conscients del repte que tenien davant. Ara mateix, el conjunt d'ajuntaments que formen Alaquàs, Albal, Alcàsser, Aldaia, Alfafar, Benetússer, Beniparrell, Catarroja, Llocnou de la Corona, Manises, Massanassa, Mislata, Paiporta, Picanya, Picassent, Quart de Poblet, Sedaví, Silla, Torrent i Xirivella es troben davant el major dels desafiaments que han tingut mai en la seva història. Entre el fang i la tristor, entre la catàstrofe i el dol, la força de la Mancomunitat ha emergit com el gran servei públic que és. Acabem així el lliurament de premis amb el Premi a la Mancomunitat Intermunicipal de l'Horta Sud. Rep el premi
José Cabanes, alcalde de Sedaví, president de la Mancomunitat, i lliura el Premi Vicent Garcés, president d'honor de l'Associació Mostravia del Mediterrani i president de la Fundació Assemblea de Ciutadans i Ciutadanes del Mediterrani. Bona vesprada, soc Josep Cabanes i em varen parir a l'Horta Sud. La meva família, ma mare de Sedaví i mon pare del Port de Catarroja. L'Horta Sud és, o era, la comarca més potent del País Valencià. Convivim en els 20 pobles que la formem, unes 500.000 persones, el que representa prop del 10% de la població de l'autonomia. Som una comarca amb origen agrícola que en el segle XX tingué una transformació cap a la industrialització. Tenim unes 12.300 empreses implantades en més de 70 polígons i uns 10.000 comerços als nostres pobles. A banda de 5.000 persones autònomes que treballen sense local. En els últims anys, l'Horta Sud ha experimentat una segona transformació al sector serveis. Representem el 10% del PIB autonòmic. També som una comarca capdavantera en programes municipals, polítiques socials i educatives i, com no, en programació cultural. Per posar alguns exemples, teníem una valuosa xarxa de museus, una potent xarxa d'auditoris, poliesportius, dotacions per a la infància, jovens, centres educatius. Hem avançat també en mobilitat sostenible amb més de 150 quilòmetres de carril bici. La nostra societat civil és també molt rica, amb més de 4.000 associacions implantades en els nostres pobles que representen totes les sensibilitats socials. Però el dia 29 d'octubre, una violenta dana va impactar de forma brutal sobre la nostra comarca, la més castigada en aquesta tragèdia, i es va deixar mort, fang, destrucció, tristesa, desolació, caos. La dana destruïa la nostra comarca quan la coneixíem i dècades de treball, de modernització, de tots els sectors. Persones que han perdut la vida, cases arrasades, comerços desapareguts, empreses amb danys quantiosos, milers de vehicles perduts, equipaments, infraestructures públiques greument afectades. La llista és molt llarga. Els 20 ajuntaments de la comarca hem treballat sense descans des del minut zero en una crisi que ens ha superat en molts moments. Alcaldesses i alcaldes dels pobles més afectats acumulen hores de somni, cansament i d'esforç per tractar, primer de treure el fang a la ciutadania i els negocis i després ajudar a recuperar la seva vida, posant en marxa altra vegada les escoles i els serveis o assessorament a les famílies per a tramitar les ajudes. I tot això moltes vegades sense dependències municipals, perquè estan arrasades, sense vehicles municipals, perquè els hem perdut, sense ordinadors, perquè estan destruïts, o sense recursos humans suficients, perquè també tenim companys als ajuntaments que han perdut la vida. De forma paral·lela, els ajuntaments de municipis menys afectats també s'han volcat en aquesta crisi des del primer dia, creant serveis logístics per a subministrar-nos a la resta, organitzant serveis mancomunats, ajudant-nos en moltes necessitats, amb la coordinació de la Mancomunitat de l'Horta Sud, perquè d'alguna o altra forma tot el món estem afectats. Persones de Mislata treballen en Sedaví, veïns i veïnes de Quart tenen família en Picanya, ciutadania de Manises té negocis en Catarroja i així un llarg, etc. No tenim hores per a tractar d'eixir d'una crisi que hem conegut de primera mà. En el meu cas, la meva família ha perdut casa, negoci, familiar, cotxes i amics. I com el meu, hi ha milers de casos que hem patit la tragèdia poble per poble. Per això, aquest premi l'entenem en la Mancomunitat com un reconeixement col·lectiu a tots els ajuntaments de la comarca, a la tasca que estem desenvolupant, i agraïm de tot cor un guardó que és un incentiu en el moment més dur de la nostra trajectòria.
Som conscients del valor que tenim en la comarca, del potencial que tenen les nostres empreses, el talent que la nostra gent té. Som conscients també de l'ajuda que hem rebut del voluntariat de tot l'Estat, cossos de seguretat, especialitats i empreses i altres que han vingut a ajudar-nos. Tot això l'agraïm, però queda moltíssima feina per fer a l'Horta Sud. Necessitem un pla integral de reconstrucció comarcal, més enllà de les ajudes puntuals que comprenga tots els sectors afectats i en el qual han de participar totes les administracions públiques, des de la Unió Europea a la Diputació de València, parlar per l'Estat espanyol i la desapareguda Generalitat Valenciana. No sols es tracta de reconstruir infraestructures, necessitem un pla que revitalitzi tots els sectors econòmics i socials i que ens ajuda a tornar a ser en poc de temps la comarca capdavantera que havíem construït. Des de la Mancomunitat de l'Horta Sud reivindiquem eixe pla. No volem ser una comarca de 2 o 3 o 4 velocitats, volem ser la comarca de l'Horta Sud. Gràcies de nou pel premi, enhorabona a tota la resta de la gent premiada, bona nit. Tot és poc per a l'Horta Sud, per als seus pobles i la seva gent, tot és poc. I tot és poc també per als premiats aquesta nit, que representen una part molt significativa del que és el nostre poble, la nostra cultura, la nostra capacitat d'entendre el temps i de fer el temps. No havia previst jo parlar, i vaig a ser molt curtet perquè no estic segur que l'any que ve puguem fer això. I dic, per si acas no ho fem, vull que... Per un costat agrair el que han sigut ja 10 anys. Començarem l'any 13, una iniciativa ciutadana estricta, quan les institucions públiques valencianes estaven en mans dels mateixos que estan ara. I alçàrem un símbol, que era la palmera que està per ahí. Diguem, la palmera no ha mort. Rita Barberà havia soterrat la mostra viva, la mostra de cinema del Mediterrani, i nosaltres diguem, la mostra no està morta, està ben viva. Començarem el camí l'any 2013, Maria Colomer i Vicent Gregori i alguns companys que malauradament ja no estan entre nosaltres. I el 2015, amb el canvi institucional polític que va haver, aconseguirem vincular aquesta necessària relació que fa potent a la societat, que és la relació entre la ciutadania i les institucions. Aconseguirem vincular el camí de mostra viva del Mediterrani amb el que eren les institucions democràtiques recuperades per les forces de progrés.
i avançarem fins l'any passat. Ja torna un canvi polític que malauradament s'està demostrant com per als àmbits socials, cívics, de la cultura, de lo que és el desenvolupament d'una societat en perspectiva de futur, pues, estem en un moment delicadíssim. Delicadíssim no sols en la ciutat de València, també en el País Valencià i també fora de les nostres fronteres. El nostre projecte era i és enllaçar els pobles del Mediterrani, els ciutadans i les ciutadanes del Mediterrani, entenent que aquest espai geopolític és el nostre espai històric i real. Serrat cantava que li vaig a fer, he nascut al Mediterrani, tots hem nascut així. I això marca una història, un procés històric, unes civilitzacions, fins a un punt en què nosaltres diem hem assolit unes societats on és possible conviure en pau, on és possible reconèixer els drets humans, unes societats on les desigualtats vagin desapareguent i on la cultura siga el factor, el motor de la convivència d'aquestes societats. I dic que, desgraciadament, en aquests moments, tot això que pensàvem que ho havíem assolit o que estàvem avançant cap ahir, estem en un moment d'involució, un moment de retrocés, on esperem que novament la força de la ciutadania mobilitzada i organitzada sigui capaç d'alçar un mur davant d'aquells que volen retrocedir-nos cap a la barbàrie. El lliurament dels ponys d'enguany han volgut significar una pedra més en aquest camí que havíem iniciat l'any 2013. Normalment sempre donàvem premis també a persones o entitats de fora del País Valencià. Si veieu, avui ho hem concentrat tot en el país, en la gent nostra. I entre tots ho farem tot. Així hi ha regidors de l'Ajuntament, Glòria, Borja. Endueu-vos el missatge cap a aquest Ajuntament. Alceu el puny quan calga. Feu front. I els amics de Mostra Viva, endavant. No hem parat mai i no pararem. Gràcies. Bé, al principi m'ha agraït molt, al principi d'aquest jurament de premis, m'ha agraït molt que l'esforç que molts i moltes de vosaltres heu fet per a poder estar així amb tots els problemes d'embussos, de comunicació, de transport que encara continuen en les rodalies de València. Doncs en particular, Josep Cabanes, moltes gràcies perquè sé que has vingut gairebé caminant des de Sedaví per a rebre aquest premi. Gràcies per tot. Aquesta edició ha sigut tot un homenatge a les víctimes de la Dana del 29 d'octubre i a aquelles persones que amb el seu esforç i solidaritat esteu treballant diàriament a les zones afectades. Així, per a tancar l'acte, projectarem un fragment de la cançó d'uns dels premiats d'avui, L'Esperança, de Rafa Xambó, pertanyent a Cantata de València, un dels discs més personals i transcendents del seu autor.
En aquesta cançó, Xambó uneix la seva energia a la de Carla Fos per retratar, fa ja un parell d'anys, la València en la qual ens trobem ara mateix. Recordeu, les persones que heu participat en el lliurament dels premis, després farem una foto final. Moltes gràcies a totes i tots per la vostra participació, per la vostra assistència i fins aviat. Enderrocs, silencis, sostens trencats, sota els llamps i els plors. Maria Benedicto crida, encara em veu d'espurna, els pànics ofegats d'una terra desagnant-se. I una nena que plora